Benvinguts al Museu d'Art Jaume Morera de Lleida. Soc en Jesús Navarro, el seu director, i m'agradaria presentar-vos una de les obres més emblemàtiques de la nostra col·lecció. La primera impressió que ens genera aquesta peça és la intensitat dels blaus que embolcallen tota l'escena. Una escena plena d'elements misteriosos, 3 màscares il·luminades a sobre i dins unes estructures de vestit i una petita massa amorfa i filamentosa al terra, situades en un espai indeterminat. De seguida, ens adonem que aquesta representació no pertany al món real, al que veuen els nostres ulls, sinó que forma part del món del subconscient. L'obra pertany al surrealisme, un moviment artístic i cultural nascut a França durant el període d'entreguerres i que cercava l'alliberament de la ment a través de l'inconscient i la imaginació. Els surrealistes apel·laven a la realitat interior de les persones, aquella que resta fora de la lògica i que es desplega a través dels somnis. De fet, les teories de psicoanàlisi de Freud, les quals donaven molta importància al subconscient i al món dels somnis, van prendre una forta importància per als seus seguidors. Així, els surrealistes, amb l'objectiu d'alliberar la ment del logos i enfatitzar el treball de l'inconscient, apostaven per una representació onírica que anés més enllà d'una única realitat representativa. L'autor de l'obra és Antoni Garcia Lamolla, nascut el 1910 i un dels grans conreadors del surrealisme al nostre país, juntament amb les grans figures de Joan Miró i Salvador Dalí. Va formar part de la generació de creadors actius a Lleida durant els anys 30 del segle XX, entre els quals hi trobem els seus companys, Leandre Cristòfol, Josep Piola i Enric Crous Vidal. Lamolla va ser un dels pocs artistes que va exposar individualment a Madrid i que va participar en totes les exposicions internacionals vinculades a l'activitat d'Atlant, els Amics de l'Art Nou, especialment a l'exposició logicofobista de Barcelona l'any 1936. Malauradament, l'esclat de la Guerra Civil Espanyola va truncar la seva projecció nacional i internacional. Durant el conflicte, però, l'artista va refermar el seu compromís cívic i polític amb la República, especialment com a il·lustrador en publicacions anarquistes, i exercí també una decidida tasca en pro del salvament del patrimoni artístic, majoritàriament art sacre, de les comarques de Lleida i del veí Aragó. Posteriorment, l'artista es va exiliar definitivament a França. Tornant a la pintura, què ens volia representar Lamolla en aquesta obra? Com podem veure, en un espai indeterminat es situen 3 màscares blanques, una al costat de l'altra, situades a sobre d'un mirinyac, que era una estructura de vestit del segle XIX que servia per suportar la faldilla i donar-li amplada. Les màscares es troben dins d'una cotilla cònica on podem endevinar en la seva part superior una mena de cor. La cotilla és precisament la que rep i delimita la il·luminació de l'escena tal com si fos una aura. Si ens desplacem a la part inferior de l'escena, hi trobem també una forma orgànica definida per un buit circular central i per uns filaments que es projecten en direcció a les màscares, com si les estessin mirant. Quin és el significat d'aquesta obra? Quina és la seva simbologia? El seu títol ens dona algunes pistes. L'espectre de les 3 gràcies dins l'aura subtil. L'obra s'inspira en el mite clàssic de les càrites o gràcies, deesses menors de la mitologia grega i romana. Les 3 són considerades les deesses de l'encant, la bellesa, la naturalesa, la creativitat humana i la fertilitat. Si bé dins de la mitologia grega les gràcies van ocupar un paper secundari, la seva representació artística al llarg de la història ha estat abundant, segurament per la seva relació amb els artistes, ja que, segons la mitologia, els homes beneïts per les gràcies es convertien en grans artistes, oradors o filòsofs. La major part de les representacions es van fer inspirades pel grup escultòric romà de les 3 gràcies existents a la biblioteca Piccolomini del Duomo de Siena, on se les representava completament nues i juntes. Després, ho farien seguint aquest model Botticelli, Rafael, Lucas Cranach el Vell, Rubens, Fragonard i una llarga llista de creadors. Cadascuna d'aquestes representacions responien de fet als diferents tipus de bellesa ideal de cada època. Lamolla s'uneix a aquest seguici d'artistes, tot
i que ho fa a partir de la subversió radical de la seva representació, en consonància, lògicament, amb els postulats del surrealisme. Ens trobem, per tant, davant una composició que proporciona una visió desconcertant del mite clàssic de la bellesa i que apel·la a allò meravellós, propi dels surrealistes. Aquesta obra és, doncs, el testimoni d'una època que cercava una nova manera de representar i interpretar la realitat. Una porta cap a un nou món que espero que us hagi captivat també a vosaltres. Fins aviat.